Bon dia. En el ple municipal de l'Ajuntament de la Vall d'ahir se va aprovar per unanimitat la proposta que van presentar Esquerra Unida per a que l'Ajuntament recolze i se comprometa en la continuïtat de l'escola infantil Carbonaire, la que tots coneixem com Guarderia del Carbonaire, davant de les dificultats econòmiques que des de que fa un temps travessa este centre educatiu. L'escola infantil Carbonaire és un centre que se va fundar fa més de 40 anys per part de veïns i veïnes del barri Carbonaire per atendre les necessitats de les famílies treballadores del barri i dels seus voltants. La seva llavor durant aquests més de 40 anys ha sigut una gran llavor i ha contribuït molt a la millora de la qualitat de vida de les famílies treballadores del barri i d'altres llocs de la vall, perquè per allí han passat milers de xiquets de famílies de tota la vall. Este centre ha sigut i és actualment encara un referent del nostre poble, però actualment atravessa per dificultats econòmiques importants, entre altres raons per el lloguer que té que pagar al bisbat i per les deutes que té contragudes en aquest centre el govern de la Generalitat Valenciana, que, comentant entre altres coses, també a l'escola infantil Carbonaire el govern valencià del PP li deu diners i no li paga. Esquerra Unida, davant d'esta situació, considerem que l'Ajuntament deu implicar-se i comprometre-se en la continuïtat de l'escola infantil Carbonaire. Per això vam presentar al ple una proposta en la que plantejàvem tres coses. En primer lloc, que l'equip de govern municipal adquirisca el compromís de mediar entre el centre i el bisbat per a resoldre el tema del lloguer i arribar a un acord que permetisca fer suportable aquest lloguer per al centre. En segon lloc, per a que se li exigisca en caràcter immediat a la Generalitat Valenciana que pagui el deute que té en l'escola infantil Carbonaire i, per una altra part, també vam acordar que se farà una reunió urgent en representants de tots els grups municipals i de l'escola infantil Carbonaire per a analitzar totes les possibilitats que n'hi ha per a garantir la continuïtat del centre i en particular també per a estudiar la possibilitat de que l'escola infantil Carbonaire passi a ser una escola infantil pública. Esquerra Unida, com dic, ens alegrem molt que aquesta proposta s'aprovarà per unanimitat de tots els grups i ara el que cal és que el que hem acordat en el ple se porti a la pràctica sense perdre temps, se treballa seriosament i se facin les coses que n'hi ha que fer per a garantir la continuïtat de l'escola infantil Carbonaire, perquè el barri Carbonaire i el poble de la Vall necessita que aquesta escola continue per lo que significa d'aportació al poble de la Vall i per l'experiència que significa d'un centre gestionat per els pares i mares que estan els seus fills en la guarderia.